independencia. ¡Viva la independencia! Quan els crims d'escuriar amb una aigua freda a la mà i amb ganes de caminar i caminar que em recullis aquest matí i permetis que tens tot el dia per mi. Quan els crims d'escuriar amb una aigua freda a la mà i amb ganes de caminar i caminar.